Sé que n'hi ha molts de vosaltres que ja vau estar en la xerrada, vos poseu un poc en situació i en seguida passem un poc a aquest recull de que al final què és el que vosaltres vau dir el dia de la passejada, que ho hem classificat, ho hem ordenat una miqueta. Li hem dit a aquesta xerrada Ensenem la Sèquia recollida participada de valors, perquè al final el que mostrarem serà una mena de cartografia feta en una manera col·lectiva, feta d'una manera participativa i col·lectiva, en la que vam convidar la gent a detectar, descobrir valors de la sèquia, valors tangibles i valors intangibles. Ja veureu com els intangibles van prendre com molta rellevància i va ser com contar moltes històries que en realitat tenien molta càrrega simbòlica i identitària al voltant de la sèquia. També per veure aquest tipus de cartografies i recollides poden ser un instrument útil també per a estratègies de futur, tant per a conservació dels elements com per a propostes noves. I per posar en situació el que va ser l'altra xerrada, el que volíem en l'altra xerrada de juny era parlar del traçat de la sèquia major com a un itinerari que configurava un paisatge. Tot i ser en inici una infraestructura hidràulica per al sistema de reg, aportava unes qualitats a l'espai públic urbà molt valuoses i al final era generadora de molts altres valors del paisatge urbà i rural. I dèiem que esdevenia una travessia de la memòria, del paisatge tradicional i de l'actual, un itinerari de referència per al vianant i un signe d'identitat per al poble. Vam parlar també de l'espai públic urbà, de la qualitat d'espai públic urbà. Vam parlar, no sé si us en recordeu, de la quantitat d'equipaments que anaven vinculats a tot l'eix de la sèquia. Hi havia escoles, biblioteques, l'institut, centres de salut, centres esportius, i tots anaven compensant d'aquesta espina que era la sèquia i com això també era un altre valor que tenia aquest espai públic urbà que generava l'itinerari de la sèquia. I bé, aquesta xerrada l'objectiu era despertar en els participants inquietuds per a discutir i parlar del paisatge de la sèquia, identificar valors i veure també estratègies i potencialitats de futur. Quan parlem de paisatge, a nosaltres ens agrada dir-li paisatge, però que ho entengueu com una visió més complexa, perquè el paisatge no és només el suport físic, en el cas de la sèquia, el curs de l'aigua, els arbres que l'acompanyen, el paviment o el fet que estiga desvinculada dels vehicles, sinó que també té tota una càrrega, quan parlem de paisatge, una càrrega cultural, històrica, i el valor que li atribuïm a aquest paisatge li donem nosaltres. El té uns valors intrínsecs, però també és els nostres coneixements que li atribuïssin aquests valors. I el que vam fer va ser repartir uns plànols i plantejar als participants que anaren apuntant el que veien, el que sentien, el que recordaven, si veien també conflictes. Al final de conflictes no vam parlar molt, quasi tot ho veiem molt en positiu, no van eixir, i també perquè no propostes. Nosaltres a priori no sabíem què anava a eixir i el que veureu que el resultat és fruit d'aquest moment i d'aquesta gent. Si ho haguérem fet potser amb xiquets, hagueren eixit uns altres valors, més del present i de la seva vida quotidiana d'ara. Però la veritat és que ara veureu un poc tot el que es va recollir és fruit de la gent que estàvem i el moment que era. Si aquestes cartografies s'utilitzen per a instruments de planejament també, evidentment s'hauria de fer un estudi més ampli, amb més perfils de gent i comptant amb més ciutadans i ciutadanes, però això era una mostra del que es podria treballar. Bé, el que vam anar veient i el que volíem era que les persones individualment anaren pensant aquests valors de la sèquia o aquests records de manera individual, però també anar construint aquests records i aquesta memòria col·lectiva, que al final jo crec que
el que més hi sia eren aquests records col·lectius que quasi els teníem tots, no? No eren anècdotes molt particulars, sinó que eren fruit d'aquesta memòria col·lectiva. Això vol dir que realment l'espai de la sèquia és un espai estimat i un espai que realment ens porta moltes coses de la història comuna a tots. I al final això, la percepció social és més rellevant en vista al coneixement d'un paisatge entès com un producte social o com un producte d'una comunitat. I bé, en este plànol, per exemple, que és de la xerrada anterior, clar, la sèquia no és només el canal on passa l'aigua, és que l'àmbit d'influència que té és molt més, perquè té una sèrie d'espais públics que s'eixamplen i s'estreten que venen influenciats per aquest curs d'aigua, i ahir teníem també identificats tots els equipaments, tota la quantitat d'equipaments que van vinculats a aquest itinerari. No sé si me dice algo de un poc de... Després parlarem també d'alguna cosa de la xerrada anterior, però ara jo crec que ja podem mostrar-vos... No? Sí. Podem mostrar-vos el que va resultar de la passejada d'aquest dia. Bueno, nosaltres diguem que recollint tots aquests plànols, tot el que parlàveu, que bueno, també hem de dir que si en algun moment algo està assenyalat en mal lloc o tal, que penseu que ho anàvem prenent així ràpidament i que potser mos podeu corregir o si mos hem deixat alguna cosa, no? De tots els plànols que vam recollir, hem identificat valors de molts tipus, ¿vale? N'hi ha valors naturals, n'hi ha valors estètics, n'hi ha valors històrics. Això són imatges de la passejada. ¿Vale? Però també van aparèixer un altre tipus de valors, no? Que eren més de tipus perceptiu, de percepció sensorial, de percepció emocional, i, per exemple, si dieu un paisatge terrorífic o un paisatge salvatge, això porta una càrrega subjectiva, ¿vale? Que era un poc també van anar així, no? En la passejada. I pues estos valors, diguem que són molt fàcils de descriure de paraula, però són bastant difícils de cartografiar i de que queden identificats, no? De manera gràfica, no? Per aquesta càrrega subjectiva que tenen, no? Però bueno, nosaltres, mirant referències bibliogràfiques de l'Observatori del Paisatge de Catalunya, bueno, hi ha diversos llibres sobre cartografia del paisatge emocional, ens hem atrevit a fer una classificació de lo que va sortir, ¿vale? Esta classificació, si fora una activitat que durara més, que podria anar ampliant-se o seria una altra, ¿vale? Seria un poc... Esta és, diguem, de lo que vam recollir aquest dia. ¿Vale? Aleshores, ens hem atrevit a fer aquesta proposta, que, bueno, com veieu, tenim el paisatge de la memòria, que és el que deia Mariola, que va anar sorgint molt durant tot el recorregut, no? Tot no? El que diu ahir, els vestigis intangibles que ens arriben a través de la història, dels records i de les experiències viscudes, no? Que poden o bé estar transmeses per la paraula o que poden haver quedat enregistrades amb lletra, no? I que pot ser del passat individual, de l'experiència viscuda per cadascú o també d'aquesta experiència col·lectiva, no? Que és el que deia Mariola, que sortien moltes històries que tot el món s'identificava, no? I són valors que tenen càrrega simbòlica identitària i que ens fan i que demostren aquest sentiment de pertinença al lloc, no? Pues això seria un bloc, ¿vale? Que després ja entrarem a detallar-los més. Després, l'altre que també va sortir bastant per tota la història, no? Perquè és un patrimoni hidràulic, etc., és tot el tema del paisatge històric construït, ¿vale? Que seria tots aquells elements del patrimoni construït que tenen rellevància en el traçat o que n'han tingut, ¿vale? També ne van sortir molts que ja han desaparegut, ja ara després en parlarem. Després, ja passant a més temes de l'ús actual, no? Li hem dit paisatge de la vida quotidiana, que diguem que hem recollit tots aquests valors de l'ús i la vivència del present, no? Dels valors que se fan actualment i que tenen més a veure en la vida social, no? I de la col·lectivitat. I després, l'últim, que també està relacionat amb la sèquia perquè vam parlar que és un curs d'aigua, té vegetació associada, etc., li hem dit paisatge ambiental, però no ambiental només en el sentit ecològic, sinó en tot aquest ambient, no? Que se genera,
que poden percebre en els sentits, no sé, parlàvem del tema del soroll, no? Tot aquest tema ambiental, no només entès des del punt de vista ecològic, no? I totes les sensacions, pues, això de, que ens poden despertar sentiments, pues, de bellesa, de confort, etc. ¿vale? Molt bé. Pues así está. Este es el paisatge. Claro, el paisatge de la memòria, què passa? Que moltes coses eren parlades i no les va ubicar, diguem que en el plànol els punts són punts que vosaltres vau dibuixar en els plànols, ¿vale? I després hi ha moltes altres coses que vau dir de paraula que no apareixen reflexades ahí físicament, però que les hem recollit, després les nombrarem. Vale, dins del paisatge de la memòria, que ja hem dit que són aquests vestigis intangibles que ens arriben a través de la història, els records i experiències viscudes, pues, bueno, va sorgir el tema del valor lingüístic, no? Tot el valor del patrimoni parlat vinculat a la toponímia, als noms dels carrers, al nom de les partides, al nom de les files, i que estan relacionades en tota la cultura del grec i del funcionament de la sèquia, no? Després, si acas, els explicarem un poquet més, ¿vale? Ara els nombraré... Després ja entrarem en el que vau dir en concret, ¿vale? Perquè si no ho vau sentir en el moment. ¿Vale? Després, un altre grup de valors que hem identificat seria el valor identitari, que, bueno, ningú vau dir la paraula identitari en aquest moment, i aquest nom l'hem ficat nosaltres, així com lingüístic sí que va sortir. Però diguem que és tots aquests records que desperten sentiments de pertinença i d'estima per el lloc, no? I bueno, després els parlarem en més detall. Després, un altre que va sortir, que la veritat és que a nosaltres va sorprendre, perquè no ens ho havíem plantejat, és el valor constituent, no? Se va dir que la sèquia mostra una part molt important del poble, perquè algú va dir que Jaume I es va atorgar la Carta Pobla amb dret a mercat i amb dret a l'ús de l'aigua, al rec. ¿Vale? O sea, entonces va eixir aquest valor constituent com a poble, no? I perquè va manar la construcció de la sèquia. I després un altre que va sortir també dels plànols és religiós, que bueno, si és per la capacitat d'acollir activitats religioses al voltant de la sèquia com a reunions o trobades. Nosaltres no hem filtrat res. O sigui, aquí està el que hi ha. Vull dir que potser algú vos pot sorprendre perquè en aquest moment la persona aquesta no ho va dir o el que fora, no? Si després voleu afegir coses, si algú és el que va ficar religiós i vol explicar què volia dictar, diguem que nosaltres no hem fet cap filtre, hem recollit simplement el que va sortir, ¿vale? També, si veu, els punts aniran apareixent en el primer tram que vam recórrer, perquè vam eixir des del poliesportiu, i jo crec que després feia calor, estàvem cansats ja, i vam estar... Aleshores quasi tot se concentrarà ahí. Sí, estan tots més cavallar. Sí. Bueno, hi ha una del cavallar, però... Bueno, pues, com veieu, en este paisatge, que li hem dit paisatge de la memòria, són tots valors intangibles, diguem, són valors que són immaterials, que són subjectius i que són fruit molts de la memòria col·lectiva. Que no siguin físicament situables no vol dir que tinguin menys valor que els altres. O sigui, els que veurem després, que sí que són físics i són tangibles, tenen el mateix valor que aquests, no? Simplement, a nosaltres ens agrada cartografiar-los també, creiem que és important perquè és una manera de retenir-los i de que permanesquen en la representació, no? de les cartografies, que al final sempre són coses molt físiques i molt de veure, no? I també està bé recollir les que no es veuen, no? Són arxius de la memòria i que també formen part d'aquesta percepció del paisatge, no? I demostren que n'hi ha estima per aquest lloc. Si penseu en altres carrers o altres espais del poble, potser no tenen tota aquesta càrrega de records o d'expressions, no? D'expressions i frases fetes que venen de la cultura del rec. Clar, la sèquia acumula una sèrie de patrimoni lingüístic que potser altres llocs del poble no l'acumulen. I això va sorprenent perquè així n'hi ha poquets, però bueno, Manolo Ruberdes va passar alguns articles també sobre la sèquia i n'hi ha moltíssimes expressions. Estava ben ficat per un poc per això, per el tema lingüístic i de la toponímia, no? De com aquesta toponímia relacionant el lloc se veu avui dia, no? En el carrer Carinyena. I, a veure, ara ja passarem a explicar, diguem, tot el que va sortir, ¿vale?
per exemple, en el tema lingüístic, la frase que més, diguem, va més, que no sé si la vau sentir tots, era lo de Rion, que és més que la fila 12, que és una expressió que segur que és... Jo no l'havia sentit mai, però bueno, se ve que és molt típica, no? Que està vinculat, diguem, a este punt, que era on estava la fila 12 i que era el soroll de quan se llevava el tap, el soroll de la succió, no? I diu que és una expressió molt típica de... O, per exemple, el tema del camí del cedre, que algú va dir que era per el tipus d'arbre que hi havia. Després, l'expressió veaugment, que és que quan venia a cabal d'aigua extra, diguem, se feien uns tocs al campanar perquè la gent vinguera a aprofitar aquest extra d'aigua, i després ne van sortir altres vinculades, per exemple, Mondar la Sèquia i d'Enes, venia perquè abans, quan la sèquia no anava en el caixó de formigó, n'hi havia que fer-li manteniment, i se deia Mondar la Sèquia al fet de netejar-la, i les d'Enes, algú va dir que eren les colles de gent que venia a fer aquesta feina. Després, Nadar al tancat, jornals de vila... O sigui, són totes expressions vinculades a la sèquia, a aquest patrimoni. Després, en identitari, que també va triomfar, diguem que és el que vos deia antes, que hi ha coses que ja no estan, però que tots teníem en l'imaginari. Ja només en el primer punt, en la piscina, va eixir que els pins eren de l'antiga alqueria, de l'alqueria de Ramos i l'alqueria de Sartou, que diguem que van estar molt presents tot el primer tram fins a l'institut, per això, perquè tenien ponts vinculats, tenien una sèrie d'elements. Després ja, una vegada vam arribar a la zona de la Glorieta, i aquest encreuament, les dos, l'Ordevèrdia, les cases, la clínica, diguem que en aquest encreuament també van haver com molts comentaris al respecte que ens feien rememorar això, temes de la infància. Després, que això tampoc sé si ho heu sentit tot, en la placeta de l'Àngel, van explicar que estava el primer edifici que van ser de pisos en tot Vila-real i que li diuen el galliner, perquè es van explicar això, que la gent que vivia en el galliner eren tot animals de ploma, ens van dir, eren tots oficinistes o relacionats en temes d'oficina i de ploma, I parlàvem que els xiquets que hi vivien també havien nadat en la sèquia, i el tema de nadar en la sèquia era com molt recurrent, i el recordar llocs on s'havia nadat també, Sí, hi havia 4 o 5 llocs nadats que se nadava, això, l'alqueria de Ramos. A més, algú va dir, l'any 57 nadàvem en la sèquia, o sigui, l'any i tot, en l'alqueria de Ramos, en el Cabiró Tort, en el Tallant, els Tres Molins, o sigui, en tots aquests llocs que estaven vinculats a zones de la sèquia que se nadava, Després també altres anècdotes, que s'havia escapat un bou i s'havia caigut a la sèquia, el van treure en una corda, que en els sifons del molí de la Vila, que està aquí, va sortir en diversos llocs. En la Glorieta també va sortir, que també era zona d'anguiles, però específicament algú va contar que en els sifons del molí de la Vila se van pescar molts sacs d'anguiles quan es van retirar, una vegada que es van retirar l'aigua en poals. Diguem que... Després algú recordava que en la zona de Cervantes és on se li calaven les pilotes, a la sèquia, que en el sifó del Cedre se va trobar la bomba de la Guerra Civil quan el van netejar. O sigui, diguem que són tots records, fragments de la història, això que ens fan com tindre aquest sentiment de pertinença al lloc. Això també ho Sí, això ja estava. Sí, després sí que vam parlar també, n'hi havia diverses coses de la història de la sèquia, que també se van parlar per una passejada, si t'has cansat. Per exemple, Manolo Rubert, que va vindre també a la passejada, anava contant moltes coses ja de la configuració de la sèquia, del traçat sinuós que va buscant les corbes de nivell per portar l'aigua per gravetat, que són coses que un poc anaven veient també per què aquest traçat sinuós i com la ciutat l'ha abraçat i, diguem, s'ha adaptat d'alguna manera, però sense crear conflictes. Realment ha generat uns espais atractius. Que el seu traçat es va modificar en els anys 50,
lo de l'obús també, curiositats de la toponímia, no? Que les files estan, jo diré, en les solades tenen número i en Carinyena tenien nom. Vam estar parlant també de curiositats sobre els noms de les partides, perquè es diria Madrigal, que jo crec que va ser Jacinto, pot ser, que va dir que podia provenir d'un tipus de margarida que es donava a les dones que anaven a parir i que s'anoven a matricària. Carinyena podia provindre d'un mal nom, Solades podia provindre del solatge del riu. Aleshores teníem com els records de la gent més un poc ja part d'història de la sèquia, no? Després vam parlar també dels partidors d'on la sèquia se dividís en Jussana i Sobirana, que també se van recórrer, no? Que estaven primer en el carrer Benedito, no? I que després se van recórrer. Aleshores hi ha una sèrie també de reculls que els hem anomenat més històrics, no? I després també, bueno, si esteu dient en l'ambiental. Vale, després diguem que l'altre bloc, l'altre tipus de paisatge que vam detectar, vale? Diguem que n'hi havia bastanta... era el paisatge històric construït. Vale? Aquí hem inclòs el paisatge arquitectònic, vale? Per un costat, referint-nos als elements constructius, però també als elements arquitectònics, però també al seu valor constructiu, que comentàvem, no? Pues, per exemple, Fermín mos contava que en este pont, vale, que és el que estava en l'alqueria de Sartou, està fet en pedres senceres de pedra de Borriol, que no se veu, no? El que dius no se veu, perquè està... No ho sabem, però té un valor, diguem, material, no? Constructiu, pues, que no està posat en valor, no? Després també en un altre pont, en el pont de la fila 15, vam estar parlant en el carrer Torrehermosa, que encara se mantenen les baranes antigues, que bueno, no tinc foto que siga bona, però ara quan passeu us fixeu, pues les baranes encara diguem que són les antigues, no? Després vam parlar també del sifó del Cedre, que era una obra hidràulica considerable en el seu moment, que té 3 metres de profunditat, que va ser una obra important. Després també pues, l'escola Cervantes, que bueno, formava part diguem, de totes les escoles de la República i diguem que té la tipologia d'aixes escoles, que bueno, també era una cosa que curiosa, no? I després el molí de la vila, pues això, no? També el poc valor que se li ha donat en el moment de fer el jardí, no? Que l'han deixat allà baix i no sé si se diu jardí de molí de la vila, però no saps molt bé per què, perquè el molí quasi no se veu, no? I també d'aquest valor que tenia constructiu. I després així també hem inclòs el valor hidràulic està el que és el valor del sistema de regadiu pròpiament, no? Pues les files, no? El punt on estava el tap de la fila dins la sèquia, no? El punt on se canviava la partida de Solades a Carinyena i un poc això, no? Tots aquests vestigis que queden o no queden o que se veuen molt poquet, diguem, però que enteníem que formaven part d'aquest paisatge construït. Els molins, per exemple, serien dels dos, és un patrimoni arquitectònic, però també és el nostre patrimoni hidràulic, no? Bueno, i després tot el tema del SIF, que no es va marcar ningú en el plànol, diguem, però bueno, que estaven a la vista, no? Tot el tema de les comportes, dels sifons, això no ens ha quedat molt clar per què era. En tenim la foto, però no sabem molt bé per què era. O no, estos ponts que encara tenen les voltes originals, no diguem tota aquesta sèrie d'elements que estan ahí però que o te fixes molt o passen un poc desapercebuts, no? Vale, i diguem que passem al present. Dins dels altres usos que estan més vinculats al tema a l'ús actual, vale? Entonces vam fer aquest paisatge de la vida quotidiana que bueno, en els planos no hi ha molta gent que ho ha marcat, però bueno, se parlava, no? De pues, això, el valor que té com a valor de connexió i de trobada social, tant per a la vida quotidiana, el dia a dia, com per a activitats que puguen ser més puntuals, i el valor d'integració social, no? Que pot tindre un itinerari que passa per tants equipaments que és de vianants, no? També algú comentava pues, això, que molta gent que va en gos, que van a esta zona, pues, tot aquest itinerari és com un lloc de socialització, no? De persones que tenen gos.
Després també va sortir el tema, i hem dit funcional, el valor funcional, diguem que ho hem relacionat en tota la diversitat d'usos que se donen, no? Algú parlava, doncs, això, que té un ús com a oci, no? De passeig, després també que connecta llocs on se pot fer esport, no? Està la piscina, està el frontó de l'institut, que possibilita un itinerari continu exclusivament per a vianants, que això no passa en molts llocs del poble, no? Un itinerari tan llarg que siga exclusivament per a vianants. Després, així també hem inclòs el valor productiu i econòmic, però no tant l'agrícola, que també el té, sinó com l'econòmic en el sentit de la capacitat que té de tindre activitat econòmica, no? Pues això, no? Les terrasses, tots els comerços que estan vinculats a la séquia, no? Després va sortir l'afectiu. Algú va dir que li pareixia un lloc que tenia molta capacitat de crear espais on relacionar-se, tant amorosament com socialment, no? Això va sortir en un plànol. I després també hem inclòs així el valor educatiu, no? Vam estar parlant de que molta gent que no viu prop de la séquia realment no la coneix. Aleshores que tenia tot la potencialitat d'explicar-li als xiquets, no? O a la gent gran que no la coneix, tots aquests valors, no? Vinculats a la séquia, i que a més també ajuda en la comprensió del territori, que és en l'orientació dins de l'espai urbà, no? Diguem que també podia tindre aquest valor educatiu. I després en el paisatge ambiental, vale? Que diguem que és el que quan dius ambiental t'estàs imaginant zones verdes i tot això, però diguem que no volíem centrar-nos només en això, que és un dels valors que sí que està inclòs, que és l'ambiental ecològic, sinó en tot aquesta capacitat de crear un ambient, pues això, que podem percebre amb els sentits, no? Aleshores, sí que un era l'ambiental ecològic, que pues això parlàvem de l'ombra, de la refrigeració natural que produeix el circuit de l'aigua, la biodiversitat que pot aparèixer, no? Algú parlava, pues, va marcar així en la zona dels estornells. Bueno, els estornells es va marcar per el tema acústic, no? Que se sentia, però pues tot això, en Cervantes pues, n'hi havia un arbre important, els pins de la piscina coberta, diguem que eren elements. També se va parlar de com, si els arbres no estan ben escollits, no? Quin efecte tenia en el caixó de la séquia, que se produïen trencaments, no? Pues això un poc el pensar bé quin arbrat acompanya la séquia. Després l'acústic, que tampoc nosaltres no l'havíem pensat i que realment va ser molt interessant, pues va ser pues això, gent que va assenyalar, no? Pues l'ambient sonor que genera el flux d'aigua. Hi ha punts com per exemple aquest d'aquí, que té la cascadeta ahí, bueno, ahí a l'alqueria, de lo que era l'alqueria, no? Que se passes per ahí i és un soroll de cascadeta d'aigua, no? I pues això, el soroll que produïa, el sentiment, la capacitat de relaxar-se, no? Pel soroll de l'aigua, i també la capacitat d'absorbir. O sigui, quan vas per la séquia realment no estàs sentint el tràfic, estàs com en un poc, no? Que té aquesta capacitat d'absorbir el soroll de l'entorn urbà i estar com més en un nivell sonor més baixet, no? I això parlàvem dels estornells que s'escoltaven els pardalets. Després també ens va cridar l'atenció, algú va parlar del valor místic i màgic, ¿vale? Perquè parlava de que el corrent de l'aigua crea unes forces i crea una atmosfera singular vinculada a l'energia, no? I que li pareixia un lloc místic i màgic, no? Pues bueno, és un valor més que potser tu no l'has vist perquè no estàs interessat en aquest tema, però a mi una persona que està interessada en el tema de l'energia pues el va detectar, no? I després el paisatgístic, evidentment, tot el tema de valors estètics, pues, no? Pues, així posàvem imatges, pues, això de les ombres, els reflexos de l'aigua, no? Tota aquesta bellesa, diguem, que va al voltant de la séquia. I després, saludable, també algú va parlar en aquest punt del feng shui,
també pues, que tindre estar vinculat a un entorn, a un curs d'aigua és bo per a la salut, per això, perquè se produeix un entorn, no sé, un àmbit d'influència beneficiós, ¿vale? I bueno, així havíem ficat algunes imatges de la sèquia, pues això, el tema de les ombres, el tema de l'arbrat, no? El tema que potser vas caminant i no te fixes, però si mires cap amunt pues, tens aquesta imatge, no? Dels xops, el soroll dels xops, el soroll de l'aigua en alguns punts, no? I tot aquest valor ambiental, diguem, en el sentit més ampli de la paraula ambiental. I propostes. De totes maneres, també en l'ambiental, en un text de Manuel Arnal, que ens ha passat també Manolo, parlava de tots els animalets que recordava en la sèquia quan no estava encaixada, pues no sé, des de pissavins, gallinetes, voltacampanes, pregadeus, torerets, no sé, n'hi va dir, n'hi ha moltíssims. Evidentment no estem en un mateix grau de biodiversitat, però i tot aquest itinerari, en comparació amb tots els altres carrers del poble, ja no posant-nos potser en el carrer que puja cap a l'ermita, que ja té, però és un dels carrers que més biodiversitat pot aportar-nos. I realment això també repercuteix en el nostre respirar i en la nostra salut. Vull dir, tenim un itinerari ahí també que és saludable, no? Que a més del feng shui que anomenava aquesta persona, pues, ens aporta una biodiversitat que no ens aporta la resta de l'espai públic. També tots els parcs que estan lligats a aquesta espina. Després, alguns dels mapetes que ens vau passar tenien algunes propostes i les hem posat. Bastantes. Sí, no? Sí. És una pena perquè conflictes també n'hi ha, però no van ser ese dia. Però, sí, clar que n'hi ha, no? I dels mosquits també van parlar, però sí, però ese dia no van ser. Ese dia no. Era todo bonico. Era todo bonico. Pues van parlar, la gent proposava en alguns dels parcs més jocs per a xiquets. Algú proposava un xicotet d'estany amb mànecs, això últimament s'està sentint molt, no sé. El nomenament dels ponts, el que estiguen els noms dels elements, que estigui el nom, només que estigui posat, perquè el fet que tinguis aquest recorregut ja en el nomenament dels carrers, dels ponts, dels sifons, això ja vas recuperant un poc d'aquest patrimoni lingüístic en l'espai públic, no en un llibre només, no? Vull dir que passaven d'un passeig literari entre biblioteques, idees n'hi havia moltes. Alliberar la part baixa dels pisos i fer porxos, això ja me pareix molt atrevit, no sé en quin lloc concret marcava perquè no ho va deixar clar. Panells explicatius en alguns parcs, zones d'oci millorables dient la glorieta, aprofitar, això també era curiós, no? Aprofitar, on està la plaça de l'Àngel, la plaça Escultor Orteix, aprofitar com a un connector cap al centre i cap a altres espais peatonals que tenim, no? I tenim una connexió molt directa. Sempre i quan l'encreuament d'un vial se tracta bé, doncs pots fer una connexió més o menys segura i accessible. Parlaven d'afavorir la connectivitat amb les xarxes dels camins rurals, la connectivitat en bici. Parlàvem també, no? Això ho vam explicar nosaltres també en l'altra xerrada, que com l'Ajuntament estava també en el projecte de camins escolars, la sèquia era un bon itinerari, perquè connecta amb moltes escoles i a més ho fa sense vehicles, no? Excepte els encreuaments, que se poden tractar d'una manera millor. Després, crear una associació d'amics de la sèquia que pugui treballar en la comunitat de regants per fer programes d'educació en les escoles, hi ha idees vàries. Senyalitzar el pont de l'Alqueria, del Sartou, com altres ponts històrics. Senyalitzar la continuïtat de la sèquia en l'Avinguda de França, no sé, n'hi ha idees moltes. Enderrocar el frontó de l'institut o retranquejar-lo. Sí, hi ha inversions. Escollir els arbres adequats amb un assessorament de tècnics per a que te diguen quins arbres poden anar bé al costat del caixó de la sèquia. Organitzar xerrades i passejades sobre la sèquia per als xiquets i xiquetes de l'escola, de l'institut, retranquejar la vorera enfront del parc de l'Alguer, això és molt concret, i després anomenaven que el parc que s'ha fet junt al Molí de la Vila s'ha fet amb poc de respecte vers aquest edifici històric. Suposo que la proposta és tornar a recuperar un poc la presència d'aquest edifici. I ara un poc nosaltres recuperem la proposta que veiem que tocava en la xerrada anterior, que era fer un pla estratègic de la sèquia, un pla de paisatge de la sèquia, al cap i a la fi una fulla de ruta, no? Per a poder treballar tots aquests aspectes que són molt amplis i que abarquen, ja heu vist totes les vessants socials, ambientals, culturals,
i que ja l'arquitecte Enric Llop ja ho nomenava, ell anomenava Pla Especial dedicat a la sèquia, i ja el nomenava, però nosaltres no ho sabíem, no ho havíem llegit i Manuel es va passar on ell parla també d'això, i us anem a recordar un poc el que pensem nosaltres, però molt ràpidament també, per què un pla director de la sèquia, quines coses pot tindre per a que millore, per a que la continuem tenint i a més millorem l'espai públic. Per una banda... T'he fet la diapo o no? N'hi havia una altra diapo? Eixa, és l'estructura general, però bueno. És un eix d'escala local, més que local, no? Perquè realment pots anar a una xarxa territorial molt més ampla, però en el que ens interessava de moment, que era aquest tram urbà, és un eix d'escala local que creua tot el municipi i que pot ser una infraestructura verda lineal la més important del poble, no? Una infraestructura que té una complexitat funcional a nivell cultural, social i econòmic important. Pot ser un eix que siga suport del coneixement del patrimoni, això que havíem dit de senyalitzar, de tindre la toponímia, de recollir cartells, o sigui, tot aquest itinerari podria estar equipat amb tot aquest coneixement del patrimoni arquitectònic, hidràulic i lingüístic, no? Tot el que m'han anat dient. Si se fa bé, com alguns exemples que vam explicar en l'altra xerrada, un exemple de Granada, si se fan catàlegs dels recursos que tenim, no? Catàlegs del patrimoni arquitectònic que ens queda, catàlegs del patrimoni hidràulic, catàleg de recursos paisatgístics, no? Perquè al final el concepte de paisatge abarca tots ells. Si a més se treballa com a itinerari de mobilitat sostenible, de mobilitat tova, aïllada del vehicle, se treballen els encreuaments, pot ser un emblema, podem tindre un emblema d'un dels carrers que siga l'emblema de sostenibilitat de l'edifici. Nosaltres ens agrada parlar també molt de criteris d'inclusivitat, o sigui, aquest itinerari pot tractar-se també en criteris d'inclusivitat, d'accessibilitat per a totes les persones, per a la diversitat funcional de les persones. No només per a aquelles que van en cadira de rodes o un bastó, sinó per a qualsevol persona que potser va agarrada d'un xicotet, va portar un carret o alguna cosa i que li facilités aquesta mobilitat més tranquil·la, a una altra velocitat. O sigui, tots els que creuen tenen una velocitat i tanmateix la sèquia, el itinerari de la sèquia té una altra velocitat. Potenciar-la com un itinerari de connexió d'equipaments. Recordem que connecta molts dels equipaments del poble, estan vinculats a aquest itinerari. Podem millorar la qualitat de l'espai públic. Pot tractar-se amb un criteri comú, equipant-la amb bancs, amb un arbrat que li doni un confort, però també atenent a cada tram. Si en un tram s'utilitza més per gent major, dotar-lo i equipar-lo per a la gent gran. Si en un tram s'utilitza més per xiquets, dotar-lo i equipar-lo per als xiquets, per als esportistes. Vull dir que pots anar treballant per trams perquè al final té quasi 2 quilòmetres, més o menys 2 quilòmetres i pico. La vegetació per a nosaltres també és molt important perquè ja que tens un curs d'aigua, treballar una vegetació associada a l'aigua, una vegetació de ribera que pega la fulla, vull dir, això també treballar amb un tècnic que conega la vegetació que es pot tractar, pots augmentar aquesta biodiversitat i aquesta qualitat ambiental que dèiem. Pot esdevenir un itinerari que suporte la informació de divulgació cultural i una conscienciació ambiental, que hem dit. I pot ser també un itinerari que cree riquesa, perquè els baixos comercials amb un itinerari tan ric i atractiu es veuen enriquits també. Més gent pot anar a comprar, més gent pot anar a prendre's alguna cosa a la vora de la sèquia i també pot generar una riquesa turística, parlant d'un turisme a escala local, perquè al final atreu a visitants. Hi ha gent que en lloc d'anar a passejar a un altre lloc té uns 2 quilòmetres per a passejar agradables. Clar, si ja se n'anem de l'escala local, la sèquia, començant per lo local, és el punt de partida de connexió amb altres itineraris rurals, perquè la sèquia continua i les files continuen i tenim una sèrie d'itineraris que jo crec que desaprofitats, perquè tenim uns elements del patrimoni hidràulic perduts, un poc, i que poca gent sap on està. Jo me vaig perdre una passejada que vau fer que me vaig quedar molt en les ganes de conèixer molts d'aquests elements que estan deteriorant-se i que estem a temps de
congelar-los ara com estan i recuperar-los. I per això és l'estructura de partida per generar una xarxa atractiva de camins rurals vinculats al curs d'aigua i al sistema de regadiu. I bé, això, Enric Llop ja ho deia, no? Ell deia que fer un pla especial dedicat a la sèquia perquè s'ho mereix, perquè cal posar el valor, l'element de l'aigua, ell dia com a referent d'una plataforma de vianants també marginal del cotxe, el que hem dit, on puguem fruir de la temperatura, del lleuger so de l'aigua, de les seues irisacions i la briseta que acompanya l'aigua corrent. Evidentment, ell anomenava una aigua ecològica, amb vida aquàtica, neta, amb manteniment pulcre, sense vessaments contaminants, sense mosquits, sense olors ni brutícia, no? I deia que si això es feia, que conformaria, aquest tractament d'aquest espai conformaria aquesta serp llarga d'aigua que es va acomodar al poble ja fa molts anys. I bé, no sé, a mode de conclusió, no sé si se m'ha allargat molt, no sé, el que vos hem presentat és tota una atribució de valors, de valors de molts tipus, i per què vam voler que ja anareu dient i recollir-los i arxivar, diguem, fixar-los, no? Perquè el fet de fixar-los, a més de tindre un objectiu de coneixement, divulgació, participació i sensibilització, pot ser un instrument molt útil per a introduir el paisatge, i el paisatge de la sèquia i el concepte de paisatge en el planejament municipal, tant urbà com territorial. Pot influir en els comportaments dels agents i guiar les transformacions territorials. Pot ser un instrument de suport a la presa de decisions a l'hora de plantejar objectius, indicadors, polítiques i plans relacionats amb la qualitat de vida, la qualitat del medi rural i la gestió del paisatge. I finalment el fet de fer una cartografia participativa, si se volguera fer més ampla i millor feta, és un instrument útil a la discussió pública a l'hora de compartir lectures i estratègies, fer-lo de manera participada i amb tots els perfils. I bé, una cartografia sempre que planteja aquesta percepció social pot ajudar a avançar amb noves perspectives en la recerca i en la pràctica sobre el paisatge. Pot posar en valor les potencialitats del paisatge mateix i pot ser una eina de suport a l'ordenació, la gestió i la protecció del nostre paisatge. Un poc això, per què hem posat tots aquests valors ahí, realment pot acabar sent un instrument molt útil. I no sé si m'he deixat més coses. Claro, també, a veure, nosaltres ho vam fer amb vosaltres, però segurament si ho farem en el que diem abans, en xiquets, en una altra sèrie de perfils se complementaria, diguem, en altres visions, en altres aportacions, potser els xiquets farien això més incidència en el seu dia a dia, no eixiria tant la memòria com va sortir aquí, però eixiria en altres temes. Per això pensem que està bé fer-lo, això, quan més perfils millor, que inclús pot ser una cartografia que va creixent, ara està molt de moda el tema de les cartografies, això per el Google Maps, que vas incorporant, la ciutadania pot anar incorporant coses, vull dir que és una, en aquest cas és una cartografia en un moment concret, però segurament si la farem d'aquí un any sortirien altres coses, o sigui que és una cartografia que està marcant un moment fixe però que no té per què ser, que pot ser dinàmica, que pot anar canviant, i aquesta classificació que nosaltres ens hem atrevit a fer podria ser una altra, podria ser més àmplia o inclús més detallada, que és un poc el que les cartografies participades tenen, lo bo i lo... Després també tot el tema de xerrades i sensibilització sobre la sèquia ajuda. Si vas portant cada vegada un tècnic que te parla de la vegetació, un tècnic que te parla del patrimoni, un tècnic... vas formant també a la gent va coneixent-lo i ja no opina, és una opinió formada, vull dir que al final tot el tema d'anar recuperant tots aquests coneixements fan que la gent quan opina ho faça amb coneixement de causa, vull dir que no és només les opinions sinó també tota la informació tècnica que així potser no estaria, si ens haguera acompanyat potser un biòleg ens haguera parlat més de la vegetació, si ens haguera acompanyat un comercial ens haguera parlat d'altres, però bueno, és el que vaig dir del que vosaltres vau dir quan vam passejar aquell dissabte. No sé. Crec que ja.